Després que el cap de setmana passat el grup de joves de Santa Eulàlia prengués la iniciativa i comencés a fer una crida per recollir ajuda humanitària, els ajuntaments es comencen a moure per preparar-se quan arribin els primers refugiats sirians a Catalunya. En aquest sentit, Gironella ha fet públic avui a través d'una declaració institucional conjunta de l'alcalde David Font i del cap de l'oposició, Albert Xoi, les accions que està emprenent la vila en aquest problema. Gironella ha posat a disposició de l'ajuda humanitària dos pisos per acollir dues famílies de refugiats tan aviat com aquests arribin al Berguedà. Hem acordat de posar a disposició dos pisos municipals que tenim, un d'ells en perfectes condicions per entrar-hi a viure i un altre on hi haurem de fer unes petites adequacions perquè estigui en les condicions per acollir dues famílies de com a màxim sis membres cada una d'elles i per tant dues famílies d'aquests refugiats sirians que quan arribin aquí a Catalunya doncs tinguin un dels llocs on puguin arribar que sigui a Gironella i a banda d'aquí doncs òbviament tot el seguiment que sigui necessari per part doncs, de l'àrea de serveis socials de l'Ajuntament, en coordinació amb el Consell Comarcal, que també és qui ho farà. No? A més de disposar d'aquests habitatges, Gironella també ha fet donació de 2.000 euros repartits entre quatre organitzacions no governamentals, el Fons Català pel Desenvolupament, l'ACNUR, Creu Roja i la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat, perquè els puguin aprofitar en les seves tasques. L'ajuda en roba, aliments i productes de primera necessitat que s'estan recollint ja han col·lapsat el funcionament de les entitats pel que s'ha recomanat des de Creu Roja que no es faci fins que els refugiats siguin a Catalunya. Nosaltres el que havíem pensat era fer una recollida de roba i aliments per traslladar-los al lloc on els refugiats estan arribant, però al posar-nos en contacte amb Creu Roja estan totalment desbordats de roba, d'ajuda de la població que ens estem abocant a ajudar amb tot el tema dels refugiats i el que ens han aconsellat des de Creu Roja és que aquesta recollida d'aliments la fem un cop ja tinguem els refugiats aquí per redistribuir la roba, els aliments i tot això. A part, el problema també costa en transportar tota la roba i aliments i el que s'hagi recaudat des d'aquí fins als pobles on estan ara actualment els refugiats. I la iniciativa doncs, la tirarem endavant un cop sapiguem qui vindrà, quants vindran, qui serem i recollirem tot el material possible per ajudar-los. Perquè finalment Gironella aculli famílies refugiades provinents del conflicte sirià, primer cal que l'Estat espanyol accepti la quota de refugiats que marca la Unió Europea i que la Generalitat organitzi la distribució pel territori de les persones que arribin a Catalunya. De moment, els pisos ja són a disposició de les organitzacions no governamentals i confien que abans d'acabar l'any, Gironella i altres pobles de la comarca puguin acollir famílies que fugen de la guerra al seu país d'origen.